Bé, doncs avui, com ja comentàvem feia un momentet, volem parlar d'això, el que deia el Pere, que el diumenge passat va ser el Dia de la Dona Treballadora i durant tota la setmana passada es van anar fent xerrades i es van anar fent diverses cosetes sobre aquest tema, més que res per la igualtat entre homes i dones. A mi que no se m'enfadi ningú, però vull dir que no som iguals homes i dones perquè les dones som més intel·ligents. Ja està, ja estem desequilibrant la balança. No. Està demostrat 1000 vegades que les dones són més intel·ligents que els homes, tot i que a vegades no ho sembli. Cavanlara da xoşbəxt olsunlar sənə. Sağ ol. Tenim un senyor fent el micro, acaba de dir, i quan acaba de dir li passa el micro a la senyora. I la senyora diu, a veure qui em truca? Digui'm. No em contesta, s'ha tallat la trucada. Vale. Aquí tenim una altra senyora, que ella diu, bueno, mentre ell xerra jo vaig menjant. Li importa bastant poc el dia. I diu, ai, ara li estan explicant que això és un micro, que això és un micròfon. Ai, la senyora que es volia ficar pebre a la carn i no trobava per on rejar això. És que volia dir alguna cosa molt picant. Sí, doncs mira, la qüestió és que s'ha quedat amb les ganes del pebre. Bueno, està demostrat que no totes les dones són més intel·ligents que els homes, però jo tinc l'esperança de que arribem a trobar-ne alguna. Aida, por favor! Ai! Sí, no seria aquesta. Aida! No seria aquesta. Veig que no. Aida! Ai. Home, la vaca potser sí que és més intel·ligent. Que ella sí, que els homes ja no ho sé. Des d'aquí salutacions que s'estan veient des de Salou. Que me da miedo! La vaca sí que té miedo, jo me'n vaig. Que me está haciendo daño! Ai! No, és el típic, si et ve una vaca, tu darrere la porta. Ai, me está haciendo daño! No molt cèlebres aquestes imatges, Sí, bueno, jo ja m'estic començant a deprimir. Vull dir, potser la meva teoria se'n va vés a saber on. Alguna en trobarem, alguna Alguna trobarem. Bueno, realment sí que hi ha dones útils que serveixen per fer moltes coses. That is flying with no hands, literally. Jessica Cox is the nation's first and only licensed pilot who has no arms. But she can do almost everything with just her feet. I aquí veiem com s'està ficant les lentilles amb els dits dels peus. Even playing the piano. Toca el piano. O sigui que pot arribar a fer moltes coses. It looks scary, but she does it like a pro. Exemple de superació i de... Sí. Des d'aquí, bueno, no ens estarà veient des del Japó, però des d'aquí la felicitem a ella i a tothom com ella té aquest ànim de superació i aconsegueix tirar endavant tot i els mals moments, no? Sí, tot un exemple. Sí. Però bueno, cal dir que aquesta era japonesa i també els japonesos són uns casos a part. Bueno, ara veiem... Tenim el vídeo aquest que ens havia enviat el Xuminades, i tenim un altre correu també d'una noia japonesa que ens ha enviat el Jordi Pazos i que veurem, que jo no sé si és perquè també és japonesa o perquè és dona, també dona bastant de sí. Mireu. No. Bueno, és una funcionària japonesa i ens volen ensenyar com treballen els funcionaris d'allí. Atenció, quina màquina. Igualet que aquí. Igualet. Ja haguéssim parat a esmorzar aquí. Des d'aquí una salutació als funcionaris que ens estiguin veient. Ja hem perdut, com a audiència, ja hem perdut a la Freixita i a tot el funcionariat, Sí. I atenció perquè amb un no res, igual amb uns 30 segons, ha aconseguit marcar el tampó 100 vegades. Vull dir que... Clar, jo aquí ara és el que deia, ja no sé si és perquè són japoneses o perquè són dones, però bueno, jo em quedaré amb l'esperança de que sigui perquè són dones i les dones som superiors.
Bueno, és igual. Quin convenciment, eh? Sí, és que clar, si no... Com ho defenses amb aquest Amb el primer exemple, amb els convenciment? primers exemples i la fresita, a mi ja se m'ha anat tot. Però hi ha de tot, a cada casa hi ha de tot. Ja. Però bueno... És veritat. Bueno, doncs mira, me quedaré amb el comentari del Pere. Total, que la secció doncs, ja quasi s'acaba, però que abans volem recordar l'endevinalla del Julio Lima, que bueno, és la de Conoces Cambrils i diu així: no es 3,1416, tampoco 90.0. Doy la clave diciendo que es 14,6. I ens pregunta què és i d'on està, ¿vale? Com ja vam dir la setmana passada, tindrem fins la setmana que ve per saber el guanyador. El guanyador s'endurà un CD de Cota Cero, ¿vale? I doncs, bueno, esperem que algú ens contesti l'endevinalla al amolla@rtvcambrils.info. Vinga, va, que us estem esperant. Molt bé, mentrestant, el que anem a fer és parlar amb una altra dona intel·ligent i sobretot treballadora. Treballadora! Oh, sí, és treballadora! Mira-la, quines ganes de treballar que té avui, eh? Anna, què ha passat? Bueno. Molt bé, doncs. Està animada, bueno... Com heu pogut sentir, l'Anna ens està explicant que ha fet un reportatge molt maco. Sí, ara ho explico jo. No, ja ho explico jo. És el micro. Ja ho explico jo, que no et va el micro. No funciona. Javi, arregla el micro que no li va, ja ho explico jo mentrestant. Que diu que ha fet un reportatge del sopar de la fam, tot el making of del sopar i després doncs com va anar l'activitat. Així que, mentre li arreglen el micro a l'Anna, anem a veure aquest reportatge tan simpàtic.